Des del Col·legi d'Advocats i Advocades de Tortosa, des de l'Advocacia Ebrenca, impulsem de manera molt, molt ferma a l'advocacia com a l'autèntica professió que gestiona el conflicte. Val? I no la gestiona només davant dels tribunals, dels jutges i de les jutgesses o magistrats i magistrades, sinó també d'altres interventors que poden donar-nos una possible solució. La gestionem davant de mediadors i mediadores, de conciliadors i conciliadores, la gestionem des del dret col·laboratiu. I de quina manera? No tot conflicte té que acabar davant d'un jutge per a resoldre, i no els advocats hem d'anar a que mos resolgui una tercera persona. Som els advocats que podem formar part de la solució, és a dir, podem donar la solució i ajudar les parts a arribar a aquesta solució, o fins i tot adreçar-nos a altres professionals que poden ser companys i companyes nostres, advocats i advocades, perquè no, poden ser psicòlegs, poden ser arquitectes, tots aquells que tinguin una formació adequada en mediació o en conciliació, que fan que les parts, o bé en conciliació se'ls dona una possible solució per a que la puguen adoptar i la puguen assumir, o bé les mateixes parts ficant uns canals de comunicació dients on l'advocacia té molt a veure, perquè és qui ha de redactar el professional, el conveni, el que arriben a les parts, intentar establir una comunicació, saber quines són les seues necessitats, quins són els interessos, quines són les seues preferències, saber quina és la situació o en què no es pot moure el conflicte i que l'altra part tindrà que fer un cert apropament. En definitiva, és tot un món que l'advocacia es comença, bueno, ja fa temps que està treballant amb ella, però que es comença a treballar ja a nivells més importants, sobretot perquè l'administració de justícia no funciona. Quan parlo de l'administració de justícia no funciona és que des que interposem una demanda, fins que obtenim un fall o una sentència o fins i tot en segona apel·lació, poden passar molt de temps, no mesos, és que fins i tot anys. Han patit una pandèmia, estem patint vagues, estem patint una judicialització de la vida social de les persones, i això l'advocacia jo crec que és el professional més important per a poder-ho resoldre d'una altra manera, on tenim un paper fonamental. Des del Consolat del Mar, nosaltres formem part, l'advocacia ebrenca del Consolat del Mar, des de que juntament amb la Cambra de Comerç, Indústria i Navegació de Tortosa, també la Cambra ebrenca, vam firmar un conveni al Consolat del Mar, que està adscrit a la Cambra de Comerç de Barcelona, per a poder tractar aquest tema, per a poder veure com a les nostres terres i fins i tot a tot el país, no? que està en una xarxa en les diferents cambres de comerç, que en són 13, i de col·legis professionals de l'advocacia en són 14, poguéssim ficar una xarxa, fer una xarxa on adreçar els advocats i les advocades per a poder resoldre els conflictes d'una manera diferent a la que el fem per via judicial. Això no vol dir que els conflictes han d'anar a mediació o a conciliació, perquè hi ha alguns que són estrictament jurídics i que les parts estan tan blindades que és impossible, només necessiten una resolució judicial, però hi ha vegades que no, hi ha vegades que pots estalviar temps, no parlo de diners, perquè la feina dels advocats està allí i la feina dels professionals també, sinó que estem estalviant temps, que és el que la societat necessita. I perquè és molt important per a mi l'estalvi del temps per als empresaris. Els empresaris i les empresàries del nostre territori no poden esperar 3 anys que els resolucionen un conflicte, una reclamació de quantitat, una feina mal feta, una mercaderia que ha arribat en males condicions, fins i tot una prestació de serveis d'un professional que no ha sigut l'adequada. No podem estar esperant-nos a que hi hagi un aproviment, a que hi hagi una tramitació de la demanda amb una fase d'al·legacions, de proves i uns allargaments que no són els que marquen la llei d'enjudiciament civil. I com no ens podem esperar, perquè tenim que donar una solució ràpida, la millor manera en què podem fer-ho és intentar sentar les parts, o bé en els dos professionals de l'advocacia perquè pacten un dret col·laboratiu, o bé per una assignació que el col·legi o el Consolat del Mar ens donarà per a poder resoldre aquest conflicte. Feta aquesta introducció, el Consolat del Mar, dintre la Cambra de Comerç d'Indústria i Navegació de Barcelona i, evidentment, en col·laboració amb moltes de les cambres que han signat convenis en ells, junt amb la de Tortosa i també el nostre propi col·legi, altres col·legis professionals de Catalunya l'han signat, Girona, Figueres, Reus. El que volem donar a conèixer és la mediació dintre de l'àmbit internacional, perquè fa que cada vegada el món és més global. Tu compres i vens mercaderies no només principalment al teu territori, sinó fins i tot a Europa, no? Que un advocat presenta un pleit fora d'Espanya o fora de Catalunya resulta un veritable problema de trasllat, de legislació aplicable. En aquests temes, quan tu derives a mediació, conciliació, fins i tot arbitratge, aquest problema no existeix.
Llavors no existeix perquè tu pots continuar sent el professional que porti la gestió del conflicte i a més la pots portar a tot el territori que vulguis, perquè hi ha una gran xarxa, aquesta xarxa te la pot donar el Consolat del Mar. Llavors venen, se fa una primera presentació, el dimecres de la setmana que ve, que si no recordo malament és 25, dimecres 25, dijous 26 i pel matí del divendres, se fa el Congrés Internacional dels ADRs a Barcelona. A Barcelona, a quin lloc? Al lloc del Consolat del Mar, a la Casa Llotja. Podem, evidentment, estar... Jo per això volia parlar per televisió o pel canal Teles de l'Ebre per donar a conèixer als emprenedors i emprenedores del nostre territori, per les empresaris i les empresàries i pels advocats o l'advocacia ebrenca, que existeix aquest magnífic congrés de 3 dies, que sé que no es poden desplaçar, potser perdre la feina 3 dies, però sí un parell de dies, o un dia, o fins i tot veure ponències, perquè veig gent de Canadà, veig gent dels Estats Units, venen el Tribunal Arbitral de París, de Londres, a mostrar-nos experiències, a mostrar-nos com se fa un canvi generacional a l'empresa familiar d'una manera que no sigui conflictiva i fora de la problemàtica, a parlar-nos en definitiva d'aquesta àmplia visió de com podré resoldre els conflictes entre la ciutadania i entre la ciutadania, evidentment, entre els empresaris que necessiten una solució ràpida i que avui per avui, ja ho he dit moltes vegades, la situació arcaica de la nostra administració de justícia no ho permet. Este congrés vindran figures tan importants com Gary Friedman, sobretot la gent que ha treballat molt en mediació el coneixem, se faran tallers de la mediació en dret marítim, realment és un problema però que fins i tot a nosaltres ens afectava, no? De quan se van fer les costums de Tortosa aquí al nostre territori, ens afectava sobretot perquè per la navegació del riu Ebre, que ara ja no és així, no? Però continua sent important el dret marítim a ports com per exemple de Tarragona, el de Barcelona i fins i tot et podria dir dels nostres terrenos que ara estan, no? Mediació dintre l'empresa familiar, ferramentes de negociació, com escollir l'arbitratge, la conciliació, la mediació, segons el tipus de conflicte que sigui, i a partir d'aquí se verà una visió des de tots els aspectes. Jo intervinixo com a cònsul del mar, però també intervé la presidenta del Consell de l'Advocacia Catalana, també intervé la directora del Centre de Mediació i el president del Tribunal Arbitral de Barcelona, que representa en definitiva a l'arbitratge dintre de la Societat d'Arbitratge Catalana. Jo crec que és un crit, és un clam a l'advocacia i a l'emprenedoria o a l'empresa ebrenca per a que s'apropi en estos dies a Barcelona, és el lloc que concentra més gent i en se pot realitzar d'una manera més gran per l'espai que tenim. Necessitem congressistes perquè escolten en estos interlocutors que són molt importants d'arreu del món, no d'Europa, sinó d'arreu del món, i poder, en estos temps que estem passant, treballar una mica més la cultura de la pau, la cultura de la conciliació, no pas la cultura del conflicte. Sí que, en definitiva, en els dos esclats de guerres que tenim és molt difícil dir-ho, però encara pues, hi ha l'expectativa de gent com jo i molta gent que me rodeja, que pensa que el conflicte ens hem d'allunyar i l'hem de saber gestionar. I aquest congrés, des d'un punt de vista evidentment empresarial, crec que serà un bon tret de sortida. La meva intervenció serà del paper que té l'advocacia dintre del conflicte i no cal que l'expliqui davant d'un jutge, d'un fiscal o d'un altre company o companya quan intervenim al tribunal, però sí que cal que l'expliqui com intervé l'advocacia davant de les parts i de la figura del mediador o mediadora o davant de la figura del conciliador o conciliadora o davant de la figura del tercer neutral expert. No? I això és una cosa clau perquè hi ha alguns companys meus que pensen, cada vegada són més minoritaris, que pensen que l'advocacia dintre del món de la mediació o del món de la conciliació no té futur i no és així. Jo sóc de les que penso i a més presidixo un dels col·legis, bueno, l'únic col·legi d'Ebren que hi ha d'advocacia, jo sóc de les que penso que l'advocacia té la seva gran parcel·la de treball dintre del món de la conciliació i de la mediació. Per què? Perquè si un conciliador és, o un mediador és un psicòleg o és un arquitecte, no en coneix de res, de lleis. I els convenis que han de sortir d'un procediment de mediació o conciliació han de ser executius, han de ser convenis un contingut jurídic i això només ho pot donar aquell que ha estudiat dret.
i evidentment només podrà actuar aquell que estigui col·legiat i tingui la col·legiatura, el màster i tota la titulació necessària per a poder exercir l'advocacia. Per exemple, el tema de l'arbitratge és molt interessant, i és molt interessant per a l'empresariat perquè, tot i que normalment els àrbits són persones que tenen molt de coneixement jurídic, i jo no et dic que els laudes tinguin una configuració jurídica com una sentència, però des del moment en què el ponent de l'assumpte en concret, entre dues empreses que han entrat en conflicte, perquè no s'han pagat factures, o fins i tot perquè la prestació del servei no ha estat correcta, quan intervé l'oponent presenta l'àrbit. L'oponent no és l'àrbit, no, l'oponent és el que intenta que el procediment d'arbitratge es faci de manera correcta i se complís que la llei de l'arbitratge com toca. No? Llavors, des del moment que es presenta l'àrbit, les parts fixen les pautes de treball del procediment. És a dir, tal dia se presentarà la demanda, tal dia se tindrà, fins a aquest dia se podrà contestar, se podrà reconvenir, és a dir, tornar a formular una reclamació per part de la part que ha estat demandada, podrà reconvenir i se tindrà que contestar en aquest termini, de manera que el laude se té que dictar en 6 mesos, i jo només se pot prorrogar 2 mesos més, és a dir, en 8 mesos pots tindre la solució al problema. Val? Se fa d'una manera molt semblant a la que faria un jutge, però en vez d'un jutge, un àrbit, una persona que té la titulació pertinent i coneixements jurídics. Evidentment, el tema de les empreses, que estan molt acostumades a que algú els ho digui, el que han fet bé i el que han fet malament, potser l'arbitratge és el procediment més adequat. Però quan estem parlant, per exemple, de conflictes dintre d'una pròpia empresa per un canvi generacional que se genera entre socis, quan venen els seus hereus i vols tractar el tema, aquí hi ha un contingut més psicològic, un contingut de famílies, de rencilles, de problemes que han pogut intervindre dintre de la pròpia societat, no? Però per sentiments, no? Jo crec que aquí un conflicte, la manera millor de solucionar-ho seria mitjançant la mediació. Però hi ha cops que, quan parles, per exemple, de si la prestació del servei s'ha fet de manera adequada o el producte que s'ha demanat és realment el que s'ha servit, per exemple, i que aquí ja poden haver-hi moltes discussions en empreses, penso que aquí ens podríem assentar fins i tot en els companys i en les companyes dels respectius advocats de les respectives empreses per a intentar solucionar-ho amb un expert. Realment, si el producte ha arribat en bones condicions o no, si la culpa és del qui el transportava, de qui l'ha fabricat o de fins i tot perquè no s'ha emmagatzemat bé dintre del que l'ha rebut. No? Llavors, l'anàlisi qui la farà? L'advocat. L'advocat farà un anàlisi del problema i podrà determinar quina és la via més adequada on ell pot prestar els seus serveis. O bé acompanyant el seu client a un dret col·laboratiu, o bé acompanyant el seu client davant d'un àrbit, o bé acompanyant el seu client davant d'una mediació. Fins ara no n'ha vingut moltes mediacions, pràcticament se n'han anat fent moltes, hi ha mediadors que estan o mediadores que estan molt reticents a que dintre de la intervenció del procediment de mediació estiguin els advocats presenciant la mediació, però això no és un problema, això pot ser una manera puntual. En el moment en què l'advocat se tindrà que assabentar del que està passant dintre d'un procediment de mediació, ho farà quan lo reclamaran el seu client o quan el propi mediador o mediadora dirà que intervenisca per a la redacció del conveni amb l'altra part, atenent a les premisses que han pactat davant d'un mediador. Sembla, a veure, en definitiva, en aquest congrés el que s'intenta demostrar és que som nosaltres els que formem part dels antecedents d'un conflicte, les persones, les empreses, aquells que sabem per què s'ha passat i som aquells que ho podem solucionar-ho de mutu acord en la part en què tenim el conflicte. Un tercer aliè, en alguns casos, no és bo per a poder-ho fer. Ja sigui jutge, sigui àrbit. Valorant aquestes premisses, pots trobar quin és el sistema més adequat. I jo crec que la figura que ho pot determinar-ho és l'advocat o l'advocada.